Xufar-lo aquí. El que és el plat, simplement, és una altra connexió més que pots posar. Ja tornen a fer altra vegada, d'aquests. Sí, sí. Jo en tinc molts de guardats, d'aquests. De músiques maques, Tu escolta i el que no t'agradi, pues no passa res. Aquest fa bastant soroll, aquest és un guitarrista de molt soroll. I això és un gran dels èxits, i l'altre també és un gran dels èxits. Això és com a vella. Home, aquest és el comuniqué, el de les Streets.